Diumenge la pista de futbol sala de Masboquera va acollir un torneig que va enfrontar la joventut del poble a partir dels 14 anys contra els veterans. El partit va començar a les 6 de la tarda i tot seguit va tenir lloc un altre encontre de futbol sala infantil. L'activitat esportiva va tenir molt èxit de participació. Per altra banda, dissabte es va fer un campionat de ping-pong i una gincama infantil titulada A la recerca del tresor. Aquesta també va començar al camp de futbol i els participants es van organitzar per equips. Amb el futbol i la gincama es va fer la cloenda de les activitats esportives que s'han organitzat aquest estiu al poble.